Bueno, nois, avui una altra peça espectacular, un ànec molar. Mira, us explicaré una mica tota la història de l'ànec, que és una mica heavy. Baixarem una mica la música, un palet de la música, que em desconcentro. Està molt bé aquesta musiqueta, però si hem de parlar en sèrio no, Mira, això és un ànec que es diu ànec molar, que és una barreja entre barbarí i pequín. És un tipus d'ànec, que és el que fan el fetge d'ànec, el magret, el confit, i aquí s'aprofita tot. Jo us volia ensenyar, perquè quan vaig començar amb l'ofici fa molts anys, vaig anar al Marcel, a Sabadell, que tenia una estrella Michelin, i em va ensenyar a partir des de zero. Abans, ara t'ho desfan. Aquest ànec és de Collverd, que és de puta mare, que són d'aquí dalt a Figueres, i et venen els baguets per una banda, els confits fets, et venen les agulletes, si vols, que és el filet de l'ànec, et venen greix, t'ho venen tot, però fa 30 anys no ho feies de fer tot. I la primera cosa elaborada que em van ensenyar a fer va ser partir d'aquest ànec. Desfarem el magret d'ànec, desfarem les cuixes, farem el greix i us ensenyaré tot el procés. El confitat d'ànec, les agulletes, el magret i el foie, perquè el més heavy és que mira què hi tenim aquí. Mira, un fetge. Aquest animal pot arribar a fer aquest fetge. Podem estar d'acord o no si s'ha de fer patir el fetge. Avui no en parlarem d'això, però és una peça, per la gastronomia, és una peça única, el fetge, no? Et pot agradar més o menys, però és un animal que és de nassos, no? Després, el que fan perquè realment sigui fort aquest ànec, que no us ho explicaré tot avui, però el que fan és que posen l'aigua en un camp, posen l'aigua en una banda i posen el menjar en una altra. I l'animal ha d'anar d'un lloc a l'altre. I l'animal així ens pot suportar els 12 o 15 dies que l'embuten, li fan menjar a força més gra del compte, hi ha embocadores que ho fan més bé o menys, perquè faci aquest fetge, que és un fetge que és sobredimensionat, que sortiria d'aquí vermell, ple de sang, evidentment, però aquest ja està fet, que és un fetge extra que us ensenyaré a fer, fetge i tot. Començarem a desossar, posarem totes les peces aquí, el foie aquí, després agafarem i traurem el coll. El coll hem de mirar que hi ha el pap, normalment hi ha el pap, i el pap hem de vigilar que no se'ns trenqui, perquè encara que cada dia ho fa més bé, mira, això és el pap, això és el conducte que mengen. Hem de mirar que el coll, perquè aquí s'aprofita, és quasi bé com el porc, s'aprofita tot. Aquest és això el llançarem, que és el canal on mengen, i fa molts anys que no desosso, que no en faig un, però n'havia fet molts, per tant, penso que me'n recordaré. Penso que no tindrem problema. Llavors aquí el que farem és treure... Això seria el mateix fer-ho amb un pollastre, o fer el mateix amb una polarda, amb un ànec més petit. És a dir, tot això seria exactament el mateix. Això ho traurem, que és aquesta part. I això serà tot greix que el petit, per fondre, per poder fer el confitat, que això, evidentment, ho necessitarem. És important, quan feu anar al gabinet, quan hi ha tant greix, és anar netejant el gabinet. Aquí tenim el coll, agafarem un tallant, tallarem el cap també el posarem aquí posem el coll, això és molt bo per fer guisat, per desossar-ho, i amb això havíem fet un caneló, un arrillet, que se'n diu, que també el posarem aquí. I ara això serà de moment l'únic que llançarem, ja veuràs que quasi bé no es llença res aquí. Això farem, ara desossarem i traurem el que és el magret d'ànec. Hem de procurar anar directament a l'os, que es desossi bé, no en podem deixar carn enganxada. Aquí tenim com que és l'espinada, que no quedi carn aquí, perquè si fem malbé el magret no anem bé. Aquí hem de passar per la junta, és a dir, no hem de tallar res amb el tallant, sinó hem de passar per la junta i fem aquest greix per fer el confit. Aquest greix és el greix de l'interior, que és el bo quan fem un guisat. Vull dir que us encantarà. Llavors aquí anem a desossar per treure tota la carcassa. Aquí hem de fer així per dislocar la cuixa. Dislocar la cuixa. Veus? Mireu, fins baix, fins a l'altra banda, Desossarem mig ànec.
Tenim mig ànec aquí. Ara anem a fer l'altre mig ànec. Ves vigilant. Això, veus aquí, és greix. Això serà tot greix per fer el confitat d'ànec. Ara faré una cosa. El desenganxaré primer d'aquí, que no me'n recordava, perquè no vull perdre ni una mica de carn aquí, que la carn del magret representa que és la més apreciada. Aquest tipus d'ànec també es pot fer guisat, però normalment aquest tipus d'ànec, nosaltres fem servir ànecs muts, no fem servir aquest tipus d'ànec per fer un ànec guisat a la catalana, amb prunes i pinyons per Nadal. Fem un ànec mut, que és una altra mena de raça. Aquesta raça és bàsicament per fer el foie. És el mateix que hem fet per la junta, sense tallar res. I vigilant, sobretot, no perdre carn pel camí, veieu? Aquí què hem de fer? Dislocar la cuixa. Veieu? I ara seguim. Ara hem de separar, sense fer malbé res, hem de separar la cuixa. Imagina't si té greix aquest animal. Mira, està ple de greix. Després hem de treure el bracet, perquè el bracet també el farem confitat, igual que la cuixa. Que venen els bracets amb uns pots amb llar, amb greix, nosaltres farem el mateix. Però procurant deixar la carn. Veus aquesta mica de carn? Hem de deixar, Tot això serà el greix. Veureu quan greix ja arriba bé aquí. Això és una ala. Això serem el magret. Torno a repetir, vigilant no emportar-se res de carn, Que si treballéssim amb Aquila, si treballéssim per la gent que fan ànecs, és a dir, hauríem de ser molt curosos, perquè, clar, amb el que val això hem de procurar no fer malbé res. Tot això és greix. Veureu el greix que arribarà a sortir d'aquí, Això és una agulleta. Traurem aquesta mica de sang. Això és un cop o alguna cosa, veus? Això ho veurem. Això ho llançarem també. I això és l'agulleta, això és el filet. El filet d'ànec també l'heu de treure. Hi ha magrets que ja el porten, veus? Això són els dos filets. Que això, el filet va així. Mireu. És a dir, es treu aquesta... Dislocant la cuixa per no tenir que tallar. Mireu, encara me n'he recordat bastant, pels anys que feia que no em desossava cap. Tenim la carcassa, aquest nervi que té al mig. I aquestes agulletes també us faré una recepta. De cada una us en faré una recepta. Vull dir que aquests dies estarem menjant ànec unes quantes receptes, em sap molt greu, Però mira, aquí tindrem el filet. El filet, ara el magret, ja tenim un magret, i ara anem per la cuixa. La cuixa, veieu, igual, vigilant no carregant-se la carn. Veus, així. Tot aquest greix, en farem greix, que l'aprofitarem tot, aquest greix, per fer el confit. És a dir, veureu com aprofitarem tot aquest ànec. Serà molt guai. Serà un acte ben parit. Mira, greix. Farem dues muntanyes de greix, o aquí, dues muntanyes de greix farem. I aquí tenim una cuixa, ja hem dessossat mig. Una cuixa la posem aquí. Vale. Segueixo. Faré la mateixa operació que he fet amb aquest. Som-hi? Mireu, ja he fet la mateixa operació, tinc els magrets, i aquí sobra greix de magret. Quan compreu els magrets, normalment són així. Llavors hem de treure el greix, però hem de treure el greix procurant que no veiem la carn. És a dir, hem de deixar tota una pel·lícula, que sigui una pel·lícula de 3 mil·límetres, 3-4 mil·límetres de greix, perquè aquest greix ens servirà, ja ho veureu, perquè ens deixi anar tot aquest greix, ens fregeixi la carn, però tot aquest greix ara ens interessa treure l'ara, per poder fer el confit, per poder tenir prou greix per poder fer el confitat d'ànec. El confitat d'ànec no deixa de ser més que una manera de conservar. És a dir, el confitat va sortir quan no hi havia neveres per poder fer, quan tu tenies la sort de poder matar un animal, tenies el confitat de porc com el confitat d'ànec, que era la manera de conservar el gènere. Aquí ja el tenim a punt. El mateix farem amb aquest. Jo vull ja no fer cap full amb gabinet que talli, fer uns talls bastant seguits, veieu? I li dono la forma de l'ànec també. És a dir, no el destrosso, deixo l'ànec tal com és. Veus? És a dir, sense passar-me, si no vull córrer tant, perquè l'important és no fer cap forat aquí.
Després hi farem unes incisions, farem uns quadrats, que bueno, ja te'n faré un ara, perquè així ens ho veieu. Aquest ja el prepararem. Veus? Així, tot això serà greix. Mira, el que fem és fer això, veus? Mireu que només fregar ja, mira el greix que arriba bé, mira la meva mà. És a dir, fem això, veus? I aquests quadrats ha d'arribar just fins a la carn. Això és el que farem també amb l'altre. Aquest el deixo i aquest el farem que no es falli. I aquí tenim la carcassa. Aquí tindrem el cor. Aquí tindrem el cor, mireu. El cor traiem això, l'obrim una miqueta, i aquest cor serà el que posarem també a confitar, que l'aprofitarem. Aquí. Ara aquí podríem treure una mica de carn. Podríem treure aquesta mica de carn. Aquí ens ha quedat una mica de carn. Has vist, el Nando no ho ha fet gaire bé, Queda una mica de carn. Una mica de carn aquí. Però això ens anirà molt bé. Aquí ja només ens queda els pulmons, mireu. Mira aquí. Veus, aquí només queden els pulmons, que els pulmons també es llencen. Els pulmons també es llencen. Això es llença. Els dos pulmons es llença. I aquest tros de pap d'aquí dins també es llançarà. És a dir, això el llançarem. I el pulmó el llançarem. Netejarem això ben net. I això serà la peça, ho tallarem a trossets, que serà per fer la carn, per fer la salsa del magret d'ànec, per poder fer la recepta del magret d'ànec. És a dir, aquí s'aprofita tot. Això ho tallem. Aquí tindrem exposat tot el que és l'ànec. Mireu. Tota la carcassa, tot el que és l'ànec. Aquí teniu tot l'ànec. Mira quina imatge tan preciosa. Eudald, què et sembla aquesta imatge? Molt bé. Et sembla? L'ànec el posem aquí, aquí, i aquests aquí, mira. Maco aquest bodegón, Maco. Salut!